Passejar pels carrers de la meva ciutat em convida a la reflexió. Com hem aconseguit convertir Inca en una ciutat moderna i al mateix temps mantenir el seu esperit de poble? Una ciutat amb un cor que batega per tots nosaltres. Inca batega en la tradició perquè manté el seu esperit de poble, conservant les seves arrels folclòriques, gastronòmiques i culturals, però al mateix temps és una ciutat moderna oberta a noves propostes. Inca batega en la cultura perquè lluita per tenir una oferta teatral, musical, artística, al mateix temps que cuida que els seus habitants tinguin accés a formació i activitats. Inca batega amb els esports com a motor per l'educació d'una vida saludable i amb valors. Inca batega en l'activitat empresarial, cuidant del seu comerç, el seu teixit empresarial, i alhora donant empenta als nous emprenedors. Al cor de Mallorca hi ha una ciutat que és punt de sortida i tornada, de trobada, d'intercanvi, una ciutat que vibra a cada pas, perquè Inca batega per nosaltres, amb nosaltres.